Espera't. Devia ser... Aquesta moto la vas comprar quin any? L'any 61, por ahí. L'han comprat a segona mà, ja. I no, va anar molt bé. Jo anava cada diumenge als banys, a l'estiu. Allà és l'Hospitalet? Sí, jo i la nòvia, que era la Polesa. Sí, i després, doncs mira, aquí se va quedar, vaig comprar una altra. I enguany, el meu net, Josep, me va dir, iaio, diu, que em deixes arreglar la moto? I per què? Diu, perquè hem de fer un treball de l'institut. I li vaig dir, doncs mira, aquí la tens. I no, doncs l'han deixat molt bé, la van desmanegar tota, la van arreglar, el que hi havia, la van pintar i jo què sé. I aquí s'està. Vull dir que això és la història de la ISO de que tenim. De Ricardo Catalí Cavaller. Vaja. Molt bé, Ricard, gràcies.